Molt bé, hola a tothom. Jo sóc la Davínia Bonete i sóc una de les autores dels projectes Pal de Paller per cicle inicial. I avui us presentaré dels nostres projectes i, com ja sabeu, aquest webinar sobretot parlarem de les activitats interdisciplinàries. Bé, com us han comentat abans, ara mateix a cicle inicial comptem ja en 6 projectes que ja estan acabats i tenim a la impremta el de Vivim les festes i construïm a bon ritme. I jo avui us parlaré d'aquests 2 projectes. Un és l'Abracadabra i l'altre és On viuen les vaques. Aquests projectes estan pensats per cicle inicial, perquè cadascú, cada centre o cada grup o cada docent se'l pugui adequar una mica a la seva manera de fer i on cregui que li pot anar millor. Molt bé, abans us han parlat ja dels aspectes més teòrics. Aquí tenim la programació, orientacions, recursos digitals i la rúbrica. Tots aquests documents els rebreu en format digital en el moment en què adquiriu una de les nostres capses. Totes les capses compten amb aquest material. A més, a dins de la capsa hi ha una sinopsi de cada un dels projectes, on veieu que hi ha una llista dels materials que podeu trobar i després hi ha com un resum del projecte en si. En aquest cas, el projecte d'Abracadabra té com a objectiu conèixer els 5 sentits, saber com funcionen i aprendre a cuidar-los. I ho hem fet a partir, sobretot, de moltes activitats que tenen a veure amb la màgia i amb trucs de màgia. El repte global, en aquest cas, és saber fer trucs de màgia senzills i en els quals intervenen els 5 sentits i que prenguin consciència de quin sentit estan utilitzant en cada moment. El producte final d'aquest projecte, en aquest cas n'hi ha 2. Moltes vegades veureu que trobeu 2 productes finals, bé, perquè el que dèiem abans, són projectes totalment flexibles i volem que us els feu vostres. Per tant, n'hi ha 2 perquè més o menys es pugui triar quin és el que s'escau millor. En aquest cas hi ha una confecció d'un llibre de màgia que es fa en grup. I també proposem preparar un espectacle de màgia per a una classe d'educació infantil o per a un grup de pares i mares o per a altres companys, altres escoles, aquí ja com es vulgui, fer un espectacle en públic. I per què vam pensar que era important fer aquest projecte? Doncs bé, perquè sabem que els nens i nenes saben que tenim els 5 sentits, però és important que sàpiguen com els podem treballar d'una manera lúdica, que els desperti preguntes i sobretot que millori la consciència del propi cos. A cada quadern de l'alumne, abans de començar les primeres pàgines, trobareu aquesta pàgina amb aquest trencaclosques que està en blanc i negre, on trobarem els subreptes. En aquest cas, en aquest projecte n'hi ha 6, però de vegades n'hi ha 5, de vegades n'hi ha 4, de vegades n'hi ha 7, això depèn de cada projecte. Potser de vegades podeu començar pel subrepte que es vulgui segons l'interès dels nens i les nenes, però moltes vegades sí que és cert que és interessant seguir l'ordre que proposa les orientacions perquè així tot el projecte tingui més sentit. Llavors, quan s'ha superat un dels subreptes, s'agafa un adhesiu que també trobeu en el quadern i s'enganxa la peça en color a sobre de la peça en blanc i negre. I així ells i elles van veient d'una manera molt visual que van avançant. Passem a les activitats que he seleccionat. La primera activitat que veiem aquí entraria en joc l'àmbit matemàtic, l'àmbit lingüístic, també l'àmbit lingüístic està present gairebé sempre, com ja sabeu, i en aquesta activitat l'alumnat ha de resoldre aquestes endevinalles o aquests problemes matemàtics a partir dels trucs de màgia que també els hi haurem d'ensenyar. Tots aquests trucs de màgia trobareu en el material un PDF on estan tots superben explicats perquè sapigueu com s'han de fer. A l'activitat del costat, aquí veieu que hem proposat fer una destresa de pensament, compara i contrasta, i també entra aquí en joc l'àmbit artístic, perquè tot seguit d'aquesta destresa de pensament, els alumnes s'hauran de fer la seva mà en 3D. Més activitats que proposem, en aquest cas a l'activitat número 18, 18, aquí els hi posarem un vídeo, és un vídeo que explica una història molt bonica d'aquesta nena que és cega i perd el seu gos. I llavors aquí
Evidentment, entraria també l'àmbit lingüístic, la dimensió de comunicació oral, la dimensió comprensió lectora i, a banda, també l'àmbit de coneixement del medi, perquè, a banda de respondre preguntes sobre el vídeo que hem vist, hem seleccionat unes escenes en concret on els nens i nenes han d'identificar quin sentit utilitza la protagonista d'aquest conte en cada cas. I aquí també, després d'una conversa prèvia o posterior a la història, doncs també estaríem parlant de l'àmbit d'educació en valors. I l'última activitat d'aquest projecte que us volia mostrar és aquesta de fer una fotografia. Llavors aquí ja estaríem treballant l'àmbit digital i els proposem fer una fotografia amb un truc òptic. A la capsa hi ha unes fotografies de mostra perquè més o menys sàpiguen del que estem parlant. Llavors, per grups fan les seves fotografies, poden primer fer algunes de mostra, poden anar manipulant, poden anar provant i després han de fer la tria d'una d'aquestes fotografies i, com diu a baix, posar-li un títol. I per acabar el producte final, com us he comentat abans, en aquest cas és fer un llibre de màgia entre tot el grup classe i fer-lo per grups. Llavors, cada grup tria un dels trucs de màgia que ja s'ha treballat i després han de fer un text instructiu, per tant, altra vegada estem parlant de l'àmbit lingüístic, dimensió expressió escrita en aquest cas, han de fer un text instructiu explicant primer el material que es necessita per fer aquest truc de màgia i després explicar quines són les instruccions per dur-lo a terme. I després ja, si es vol i es pot, seria interessant també poder fer aquest espectacle en públic. Totes aquestes activitats que us he mostrat ara del projecte Abracadabra són del quadernet. Sí que és cert que podríeu fer les activitats només amb el quadernet, però és interessant que feu una ullada a les orientacions, tant per seguir-les o per tenir una idea de com es podria fer, perquè abans de cada activitat del quadern sempre hi ha una activitat prèvia, una activitat més de manipulació, més oral, més de grup classe. D'aquesta manera podem partir dels coneixements previs i també podem fer una observació per assegurar-nos una mica que tots i totes saben de què estem parlant i saben cap on anem. Anem a canviar de projecte ara i anem a parlar del projecte On viuen les vaques. El contingut de la capsa és el mateix, també tindreu en format digital la programació, orientacions, els recursos digitals i les rúbriques per l'avaluació. I aquí tenim la sinopsi d'On viuen les vaques. Avançar-vos ja que aquest projecte també va bastant lligat amb l'àmbit lingüístic, sobretot perquè es treballen moltes tipologies textuals diferents, tot i que són petits perquè és de primer i segon, però es treballen moltes tipologies textuals. L'objectiu d'aquest projecte és que els alumnes de cicle inicial coneguin la diferència entre animals domèstics i animals salvatges. El repte global és aprendre a conèixer els animals de granja, per això partim d'una vaca, saber classificar-los segons on viuen, què mengen, com neixen, i també conèixer quin producte podem extreure de cadascun dels animals i diferenciar entre domèstics i salvatges. En aquest cas, el producte final és la representació teatral de diferents contes protagonitzats pels animals de la granja. Dins d'aquesta capsa trobareu també que va inclòs aquesta col·lecció que ha fet l'editorial de 4 contes tradicionals adaptats i d'aquí els nens i nenes hauran d'extreure la informació per fer el producte final. Després us explicaré una mica més aquest producte final, com es pot dur a terme. I la justificació, que els animals ja sabem que desperten molta curiositat i en coneixen molts, però moltes vegades hi ha alguns aspectes en concrets que no acaben de conèixer o de comprendre. A banda d'això, també parlàvem de l'origen d'alguns aliments que consumim i també volem aconseguir amb aquest projecte que prenguin consciència sobre el respecte cap als animals i com tenir-ne cura quan tenim una casa o quan tenim una mascota. Aquest projecte, el quadernet, també començarà amb aquest trencaclosques dels subreptes, i cada vegada que s'hagi complert un d'ells, el mateix, es posa la peça en color a sobre de la peça en blanc i negre. Molt bé, aquest projecte comença amb una titella d'una vaca, que també trobareu a la capsa, i hi ha una activitat prèvia, com us comentava abans, on hi ha una pluja d'idees, una conversa col·lectiva sobre la vaca i què és, i què menja, què fa, etc.
I llavors la primera activitat és que han de completar aquest biopoema. Amb aquest biopoema el que aconseguim és que d'una manera potser diferent i més lúdica que van extraient les característiques principals, què menja, on viu, com neix, i a partir d'aquí començarem a classificar tots els altres animals. Després d'aquest biopoema, a la pàgina següent, els alumnes han de fer el seu propi biopoema. Llavors aquí entraria en joc també l'àmbit d'educació en valors, ja que se'ls fa omplir o han de respondre quan se senten contents i contentes, quan se senten tristos i tristes, què els hi fa por, què voldrien canviar. Després l'altra activitat, com veieu aquí, és una cançó, per tant aquí tenim l'àmbit artístic, la música. Aquesta cançó també hi ha activitats prèvies, l'escoltem, la llegim, la cantem tots plegats i després han d'omplir aquests buits que veieu aquí. També entraria en joc l'àmbit lingüístic de comunicació oral. Més activitats que proposem, en aquest cas també és un altre vídeo de la sèrie Veterinaris de TV3. A les orientacions també està molt pautat perquè s'ha d'anar aturant en moments concrets. Com veieu aquí, abans de respondre només preguntes de comprensió oral, els demanem que facin una hipòtesi de què li pot passar a la vaca Maruixa, que és la protagonista d'aquesta història. El capítol és bastant llarg, llavors ja ve pautat a quins trams són els que ens interessen a nosaltres. Molt bé, què més? Aquesta activitat 14, aquesta la vaig voler mostrar perquè, sobretot, es podria fer sense cap activitat prèvia i sense orientacions, perquè és vocabulari d'animals en català, castellà i anglès. Però hi ha una activitat prèvia, que és un joc amb unes cartes que trobareu dins de la capsa, on hi ha els animals amb les 3 llengües, i hi ha com una mena de joc que els nens i nenes s'han d'anar movent per l'espai, s'han d'anar agrupant segons quin animal tenen. Llavors, d'aquesta manera, si algú no tenia massa clar aquest vocabulari, doncs bé, potser amb aquesta activitat prèvia després li serà més fàcil fer l'activitat 14 del quadern. La següent és aquest cartell que també trobareu a la capsa, ell mai no ho faria. Parlarem una mica, farem una pluja d'idees i després, de manera individual, han de completar aquesta rutina de pensament, veig, penso, em pregunto. Aquí entraria en joc també l'àmbit lingüístic, amb tipologies textuals, com us comentava abans, i hi ha aquesta rutina de pensament que faran de manera individual, però que després estarà molt bé fer com una posada en comú, per així veure quins sentiments els hi ha despertat el cartell, quins són els seus sentiments vers a les mascotes, etc. I entraria en joc l'àmbit d'educació en valors. I ja per acabar, l'última activitat que us vull mostrar és de l'àmbit matemàtic, de la dimensió, comunicació i representació. Tenim un menú i després de mirar-lo, llegir-lo, intentar entendre'l, farem aquest gràfic de barres on haurem de veure de quin animal extraiem més aliments, basat en el menú que trobem també a la capsa. D'acord? Bé, com podeu veure, es poden treballar moltíssims àmbits diferents en tots aquests projectes i aquí per acabar el producte final que us comentava, que és que a partir dels contes farà una representació teatral. Tant al quadernet com a les orientacions està tot molt pautat perquè són nens petits, nenes petites encara, però està tot molt pautat. Primer, com veieu aquí, trien el conte, s'han de llegir unes pàgines en concret, han d'explicar amb una frase el que han entès, fer un dibuix, després trien els personatges, va tot molt pautat perquè puguin fer aquesta representació teatral. I a la capsa també trobareu unes màscares, que les podeu fotocopiar perquè així ja les tindreu, unes màscares amb tots els animals que surten en aquests contes perquè puguin fer bé el seu teatre. D'acord? Bé, fins aquí la meva presentació d'aquests 2 projectes de pal de paller. Espero que us hagi agradat i us animo a tots i a totes a fer el canvi, d'acord? I qualsevol dubte que tingueu sabeu que podeu escriure al web de Didacta Plus. Moltes gràcies.